Hola, el meu nom és Ignasi Bonjoc i farem un taller en el Festival de Barcelona Dibuixa en el Museu Picasso. Aquest taller es diu Travessant el vidre, o bàsicament com dibuixar a través del vidre. Aquell dia tindrem un vidre, jo en porto un ara, però serà un vidre d'una finestra. Amorrarem el cap amb una finestra i buscarem un paisatge. El paisatge ara no el tenim, però tenim això. Ara farem una prova amb això, eh? Ara ens hem d'imaginar que aquest paisatge està darrere de la finestra i el tema és no moure gaire el cap, inclús a vegades tancar un ull, fins i tot, eh? Per què? Perquè si tu ara traces unes línies bàsiques, no?, de lo que estàs veient, sabent que estàs dibuixant sobre un vidre i que qualsevol cosa que puguis errar-la, no?, pots venir amb un drapet i borrar una mica pel costat, no passa res, i ho fas més curt, no? A mesura que t'esplaces, te'n donaràs compte de que, clar, el que hi ha darrere es mou, per tant, has de tornar a trobar aquest punt, pots canviar de color, no?, i ara dius, mira, ara faré una miqueta el que són aquests arbres que estan aquí davant, però el secret també és acabar veient alguna cosa que és el tema del pla del quadre, no? Els ulls d'aquesta senyoreta que estan aquí, si tires una línia ara que després podrem borrar, et dona pistes de cap on fuguen les línies. I si agafes, per exemple, un edifici que veurem o qualsevol cosa, te'n dones compte que fuguen sempre en aquesta línia. O aquesta ala d'aquí, no?, de l'edifici, torna a fugar al mateix lloc. Per tant, si volem fer com algo diferent que no està en aquest dibuix ara, per exemple, una altra torre, no?, podríem fer un campanar i si ens atrevim a veure on fuga, vas a aquest punt, tires cap a dalt, baixes la línia i per saber aquesta cap on va, busques el punt d'abans i baixes, no? Llavors, podries arribar a tenir el que estàs veient amb els ulls, però pots inventar-te coses. El qual va bastant bé a vegades, no?, per tenir una base dibuixada i a partir d'aquí la línia aquesta la pots esborrar, la línia la pots esborrar i pots dibuixar les personetes, no? Tu tens unes persones i te'n donaràs compte que dibuixis on dibuixis la persona, els ulls, a no ser que sigui un nen petit com aquest, no?, els ulls sempre estan a la mateixa alçada. Si ara vols inventar-te una persona que està molt a prop de la càmera, tu podries dibuixar un cap en aquí i una persona i els ulls estan aquí, té la mateixa proporció. I si vols fer una persona que està molt més lluny, l'únic que l'has de posar és en el mateix pla del quadre i molt més petita, no? I ara dius, i ara vull omplir alguna cosa, no? Bueno, doncs tens diverses opcions, evidentment, però una de les opcions bones és reomplir, per exemple, on no li toca la llum, amb un color i un altre diferent, no? Però en qualsevol cas, al final sempre és el mateix, no? Tu tens uns punts de fuga que si ara veiéssim aquesta línia on va parar, doncs va parar al mateix lloc que teníem l'altre. Pots anar construint una sèrie de peces, sabent que quan et mous tu es tornarà a moure, però pots arribar a adreçar-te una altra vegada al mateix punt exacte i ara dir, i segueixo, no? Llavors vas pintant, també et pots posar un paper blanc a darrere per veure com ho estàs fent, treure i seguir mirant. Llavors és allò que diem a vegades, no? No és tant saber dibuixar, sinó saber mirar, perquè tothom ha dibuixat un núvol al final, no? I un núvol sí que el pots arribar a dibuixar. El que ens costa més és dibuixar coses que no estem veient. Per això tenir una pauta dels punts de fuga d'una peça com aquesta és com bàsic per saber cap on van les coses, i a partir d'aquí tu pots tenir un dibuix molt simple, com aquest, però que pots anar omplint, no?, amb unes traces i pots inventar la resta de coses. Inclús pots anar-te allargant i pot ser com una panoràmica. Ara pots desplaçar-te tu i seguir dibuixant coses que ara estan fora d'aquest paisatge, no? De tal manera, tu tens una certa seguretat de l'únic que estàs fent és calcar, mirar a través d'una finestra, no? De fet, és atrevessar amb la teva mirada un vidre. Aquest vidre serveix per poder tenir, no?, una noció del que hi ha darrere. Tan simple com això, perquè ara només cal girar el paper, que serà posar un paper blanc darrere, i ja tens definits els punts de fuga senzills que tens aquí, i el que no t'ha quedat bé, tranquil·lament, ho esborres. I ja està. De fet, sempre pots fer allò que es diu el control Z, que és esborrar, no? Tu esborres, et queda el vidre net i pots tornar a començar. O deixar-li lloc a algú altre perquè dibuixi, o canviar-te de punt de vista, imaginar-te com ho veu això un nen petit, que és ajupir-te i tornar a començar. Amb el vidre net, una altra vegada, estàs a la teva finestra, t'ajups i tornes a començar.